L'Institut de l'Ametlla del Vallès du el nom d'Eugeni Xammar. Aquest espai de cultura i de coneixement sembla doncs el lloc ideal per presentar l'any Xammar, un complet programa d'activitats impulsat per l'Ajuntament de l'Ametlla i que recordarà la figura i l'obra d'aquest periodista, diplomàtic i traductor en el 125è aniversari del seu naixement i el 40è de la seva mort. Cada mes, i a través del programa CronoBO, us oferirem informació puntual de tots aquests esdeveniments. Com ja sabeu, va estar molts anys a fora, treballant a fora, des de les dates de la Guerra Civil, va estar doncs, fora fins als últims anys de la seva vida, però sempre que venia aquí a casa nostra, a Catalunya, ell sempre feia parada i fonda aquí a casa nostra. Per tant, és un personatge que no és el conegut que nosaltres volguéssim, per això celebrem aquest 125 aniversari en donar-li pues, la difusió que es mereix. La Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona, representades respectivament pel seu president, Salvador Esteve, i pel conseller de Cultura, Ferran Mascarell, encapçalen les institucions públiques i privades que participen en l'organització de l'any Xammar. Jo crec que el fet d'aquesta recuperació d'en Xammar i d'altres personatges de la seva època, en aquest moment, és doblement bo, perquè a més és instructiu. Necessitem gent d'aquesta categoria en el moment històric que està vivint Catalunya, gent, una persona que parlava 7 idiomes, que escrivia 5, que va viatjar i conèixer profundament Europa, i que sempre va tenir present la seva catalanitat. El nombrós públic congregat, unes 400 persones, fou rebut pel mateix Eugeni Xammar, una mica indiferent a l'enrenou que s'esdevenia al seu voltant. Assegut al seu escriptori i envoltat de tots aquells objectes que més el caracteritzaven. La màquina d'escriure, la gabardina i el barret, les maletes, sempre a punt per sortir volant. I una ràdio com aquesta, des d'on escoltava les notícies, per després explicar-nos en els seus articles el que estava succeint a Europa en aquells moments. Amadeu Cuito, escriptor i amic personal, va encetar el torn de parlaments amb un retrat molt precís de Xammar. Va recordar-lo com un home diferent, un intel·lectual fet al carrer, obert al món i ben allunyat de la pedanteria dels grans erudits. El que caracteritzava més i el que em va impressionar més del Xammar i em va continuar impressionant és la llibertat de criteri. No únicament la llibertat de criteri, la llibertat d'esperit d'aquest home. Aquesta capacitat d'assimilació i d'esponja molt característic de la seva personalitat. I de l'honorable senyor Ferran Mascarell. Per la seva banda, el conseller Mascarell va destacar Eugeni Xammar com un referent de la modernitat i va lloar la celebració de l'any Xammar com una contribució a la recuperació de la cultura catalana silenciada. Esteu recuperant un personatge doncs, que ha generat una enorme unanimitat entre tots plegats, un personatge insòlid, extraordinari en el seu transcorre, en el procés de la seva vida, un personatge que pertany doncs, a la categoria dels grans, un home, com s'ha dit, sense límits, un home sense límits en un país doncs, que per tot arreu li posaven límits. Jo diria que aquesta és la gran significació d'aquests personatges com Xammar. Vivien en un país, s'expressaven amb voluntat de no tenir límits, en un país que justament els percebia per tot arreu. L'acte es va cloure amb l'estrena del documental Eugeni Xammar, La ploma silenciada, realitzat per Esteve i Joan Teixidor, fills de l'Ametlla, i Joel Messes. En Xammar m'ha ensenyat més que tots els llibres plegats. Aquest treball audiovisual, fet a partir de més d'una vintena d'entrevistes personals,
es projectarà properament al Born Centre Cultural de Barcelona, on Xammar serà l'escriptor del mes, i també s'emetrà a través de Vallès Oriental Televisió. Jo crec que és el més gran periodista català que hi ha hagut, probablement. Molt més que en Pla. El senyor que té la raó. A partir d'ara i fins al mes de setembre, el programa de l'any Xammar continuarà amb conferències, lectures dramatitzades, sopars literaris o una exposició al Palau Robert de Barcelona.